M'encanta veure-us jugar al meu videojoc. Perquè sí, us he estat observant i ho feu genial. I potser alguns de vosaltres ja us aneu adonat que hi ha alguns elements amagats pel temple. Però per si no els heu trobat, avui us porto curiositats catalanes de Beta, Univers Maxis. Com ja haureu vist, al temple hi ha molts dibuixos i llums per les parets. Doncs un d'aquests és en Fumera, un esperit nadalenc amb 4 ulls davant i 3 darrere que s'encarrega de vigilar que els nens i nenes no es portin malament durant el solstici d'hivern. En Fumera és conegut sobretot per les zones del Gironès, Alt i Baix Empordà i a la Catalunya Nord, pel Vallespir o Rosselló. A una de les parets trobareu la víbria, un animal mitològic que és una femella de drac, mig ocell, mig ratpenat i que té origen a l'època medieval. Més enllà de ser un personatge molt popular a les festes majors, és molt conegut per ser el monstre que va derrotar Sant Jordi a la llegenda. I si mai t'ha vingut molta son de cop o has perdut records importants, compte perquè un nyíntol podria ser el culpable. Els nyíntols són criatures microscòpiques que entren per l'orella o altres orificis per arrencar la memòria de les persones o provocar problemes de son. Però són criatures realment malvades o només ens volen ajudar amb el son i els records? Bé, sigui el que sigui, trobareu els nyíntols en forma de torxes que il·luminen el temple, amb altres éssers com les serpents d'Aro o els gambutzins. I aquesta bèstia segur que l'heu reconegut, és la mulassa, i és una de les criatures més reconegudes de la cultura catalana. Segur que l'heu vist a la Patum de Berga o algunes festes majors com les de Reus, Solsona, Montblanc o Tarragona. Es representa amb una mula feta de fusta que té el cos cobert per una tela on a sota s'hi fiquen els portadors per fer-la ballar a les grans festes. Però el nostre temple no balla pas, sinó que és un ascensor al qual pots accedir per la boca o els ulls per entrar a altres zones. I aquest detall us encantarà. Sabeu la cúpula que hi ha al temple? Sí, aquella alta amb les columnes. Doncs està inspirada amb les mones de Pasqua. Però no les d'ara, sinó les d'abans, que eren un tortell dolç amb ous reals per sobre. Ara sort que els ous són de xocolata, perquè no m'agradaria mossegar un tortell i emportar-me un tros de closca d'ou. I aquests són alguns dels elements de la cultura catalana que ha inclòs el temple. Què us han semblat? Ens veiem al Roblox! Bye, bye!